Segons la CUP, a Olot hi hauria 1.372 pisos buits, dels quals gairebé 700 serien de propietat bancària. D'aquests, 270 estan acreditats oficialment per la Generalitat com a habitatges buits des de fa més de 2 anys. Per aquest motiu, el grup polític reclama que l'Ajuntament d'Olot apliqui la Llei 4/2016 de mesures de protecció del dret a l'habitatge de persones en risc d'exclusió residencial. La normativa preveu expropiar de forma temporal els pisos buits per destinar-los a lloguer social durant 4 mesos, així com ampliar el parc d'habitatges acreditats per a aquesta funció. Tenim les eines per posar en disposició de les famílies necessitades tots els pisos buits que actualment tenim a la ciutat d'Olot, perquè, evidentment, més enllà dels acreditats, que són aquests 270, ja fa anys, com sabeu, que anem darrere el tema de l'habitatge, per tant, tots ja fa més de 2 anys que estan buits i, per tant, poden passar automàticament a aquesta expropiació forçosa i a la possibilitat de solucionar d'una vegada per totes el problema de l'habitatge. Segons la CUP d'Olot, l'Ajuntament els hauria admès que hi ha 130 de famílies a la ciutat que compleixen amb els requisits, però el mateix grup considera que el nombre d'afectats seria molt superior. Com a dades de l'Ajuntament ens van donar aquestes dades orientatives, que realment ens sorprèn perquè l'administració és qui té les dades. Com a dades de la PA, realment hi ha més d'un centenar de persones afectades amb el problema de l'exclusió residencial. A més, la CUP demana valentia a l'Ajuntament per tirar endavant la llei, malgrat que encara no s'hagi aplicat a altres indrets del país. Si l'excusa és, que sempre ens la donen, que no hi ha cap ajuntament que ho facin, que siguin pioners, els reptem a que siguin pioners i que ho facin. La llei 4/2016 va ser aprovada pel Govern de Catalunya el passat mes de desembre per superar les limitacions que el Tribunal Constitucional va aplicar a la llei 24/2015 per afrontar la pobresa energètica, suspenent-ne alguns articles clau.